Salsa de tomàquet amb oliva negra. Tonyina a la planxa i ja està, d'acord? Comencem per aquí. Important, la paella ben calenta. Un raig d'oli si tenim por que la paella se'ns enganxa i per donar-li aquest toc una mica de crostra, d'acord? Llavors, la tonyina, important, importantíssim, que no estigui freda, perquè no la volem cuita per dins, que cuita per dins, ben cuita és una cosa aixarraïda, per tant el que volem és que quedi ben torrada per fora, però vermella per dins, d'acord? I llavors tallada, perquè es vegin els dos colors, l'enrossit de fora i el vermell de dins. Mentrestant, en un bol barrejarem ceba tendra, pebrot verd, herbes, coriandre, cibulet, corradell, julivert. Posarem la salsa una mica calenta a la base